Des del 2004, Foment i la Fundació Fopar col·laboren per la selecció de personal i la seva contractació. 14 anys després, les dues entitats han formalitzat la relació amb un conveni signat pel director gerent de Fopar, Josep Rivera, i el tinent d'alcalde, Manuel Jiménez. La finalitat de tot això és intentar buscar mitjans per donar ocupació, en el nostre cas, amb persones amb discapacitat, per poder-los garantir una independència econòmica, que puguin treballar i que puguin portar a la pràctica el seu projecte de vida. Sense una feina, a vegades, uns ingressos és molt complicat. Nosaltres, com a Foment, tenim una borsa de treball, a part també tenim plans d'ocupació que hi poden participar, i donem la formació que, bueno, en general donem formació, però en concreta per als membres que vinguin de Fopar, pues, per descomptat que és un honor. O sigui, el nostre objectiu és donar formació sobretot a ciutadans de Terrassa, i en particular, pues, si és a gent de Fopar, pues, encara millor. El conveni compromet a Fopar i a Foment continuar gestionant ofertes de feina per cobrir vacants que es produeixen a Fopar de persones amb diversitat funcional. Els llocs de feina a cobrir acostumen a ser d'operari de neteja de vehicles, jardineria i manipulats. De manera puntual s'ha fet selecció de perfil de monitoratge. Per la seva banda, Fopar deriva el servei d'ocupació a persones que estan treballant al seu centre i que necessiten un canvi professional per tal que rebin un acompanyament en el procés de millora de feina.